Jordi Terrades, el número 13 per Barcelona, és el vallesà millor situat a les llistes del Partit Socialista de cara a les eleccions del pròxim 14 de febrer, després de Salvador Illa. El granollerí ha estat un dels participants, juntament amb els altres candidats del territori, Mireia Dionisio, Marta Retxe, Joan Ramon Bernabé i Xènia Guerra, de la presentació de les cares vallesanes per aquests comicis. Unes eleccions que els socialistes afronten com una oportunitat. Les eleccions al Parlament són una oportunitat per redreçar una dècada que no ens ha portat res de bo. Necessitem un bon govern per garantir una gestió eficaç. Els socialistes alerten que Catalunya viu diverses crisis superposades que cal afrontar alhora sense perdre ni un segon. Destaquen que el país necessita reforçar serveis públics i institucions, fixar com a prioritat que el sistema de salut doni resposta, com valoren que està fent amb la pandèmia, i tot i notar els efectes de les retallades que critiquen que s'han fet els últims anys. També destaquen que cal afrontar el creixement de les desigualtats, els reptes de l'economia digital i l'amenaça del canvi climàtic. Per tot plegat, creuen que Salvador Illa és el millor candidat. Presentem un bon president, en Salvador Illa. La gent del Vallès Oriental el coneixem prou bé. La demostració de que els socialistes volem guanyar aquestes eleccions és que presentem el nostre millor actiu en aquests moments, és en Salvador Illa. I presentem també unes candidates i uns candidats que coneixen bé el nostre territori. Els socialistes ja estan a punt per l'inici de la campanya, que faran de forma virtual per la situació sanitària.